Hola, bon dia, som aquí a l'Estruc i ara anirem cap a dins de la carpa per veure l'espectacle que ens han preparat en Va, que ens l'ha preparat Sia Mer i l'Àfrica. Perquè vam estar pensant en la palla, no? O sigui, vam decidir fer servir la palla i ja havíem provat de fer diferents construccions, no? I hi havia una que era una paret que fem al principi, no? Un mur. I un dia estàvem a un festival, me'n recordo, i se'm va acudir la idea de buscar sinònims a la paraula paret. I resulta que un en va és una paret, significa paret. Però en va, si separes les dues paraules, en va, és una expressió que vol dir en vano, que vol dir perquè sí. Vol dir fem les coses sense cap motiu, no? I l'espectacle volíem que parlés sobre l'estupidesa humana. Jo crec que el circ no desapareixerà, evolucionarà molt i està evolucionant molt i crec que cada cop hi haurà més gent que s'hi dedicarà. Jo tinc aquesta esperança i aquesta... La idea de la palla en realitat va sorgir perquè quan vam començar a pensar l'espectacle teníem clar que volíem una cosa molt senzilla. Ens agrada molt les creacions, diguéssim, sense grans estructures, ni coses bàsiques i senzilles. Llavors després vam estar pensant que volíem ficar un material natural en escena. Llavors vam estar entre la fusta, la sorra, la palla, fulles, vam pensar, i al final la palla va ser una mica una elecció arrel que ella viu en un poble i havia tingut una infància que jugava molt amb la palla. Jo la meva infància també l'he tingut en un poble i també he tingut molt de contacte amb la naturalesa, i llavors vam decidir jugar amb ell. Sempre invertim això. Nosaltres sí que quan fem entrenaments físics, que són molt durs, doncs fem aproximadament unes 5 horetes al dia. I si fem creació, doncs realment estem bastantes més hores perquè estem provant coses, ara tenim un joc amb la corda, estem investigant amb això. Però en realitat, a nivell... intentem fer... Quin és el problema? Que nosaltres, quan hi ha vacances de Setmana Santa, quan hi ha vacances de Nadal o no sé què, també treballem. És que clar, nosaltres intentem, com funcionem nosaltres com a companyia, intentem mínim fer sempre un mes de vacances, per exemple, i tota la resta de l'any estem treballant, igual que fa la resta de les persones. El que intentem és això, si estem en creació, doncs invertim moltes hores.